Infants i ocells, de Remei Morlius. Veieu aquell nin petitó, grassonet i roig com la flor de la rosella? Veieu com surt de la masia blanca, la gran masia del baró de la Mora i la Franquesa? Surt d'amagat, mirant arreu que ningú el vegi. L'àvia, velleta, no l'esguardarà perquè ha caigut un poc malalta, ni l'oncle, que tant l'estima, perquè ha anat a caçar a Trenc d'Alba. Pobret! Ni son pare ni sa dolça mare el podran advertir tampoc dels perills de la vida. Són morts. On va en Francisquet? Porta una canya llarga, llarga, la més llarga que ha trobat, que se li enreda per les volumagues, els abrulls i les moreres, que ja l'ha fet caure 2 voltes damunt les espines, fent-li una pila d'esgarranxades als tendres ditets de rosa i una pila de sets en el trajo de finíssim drap. Sabeu on va l'entremaliat? A esgarrar nius. Allà dalt d'un pibet ne veu un, ja està. Damunt d'una enlairada alzina, un altre. També va a terra. Les cardinetes volen, criden esverades i fugen al lluny, perdent-se entre una boira de plata i or que va baixant i es posa com lleu fumarola en lo més alt d'una muntanya, mare d'un torrent on hi reposa el sol quan va la posta. No ha caminat poc, en Francisquet, 2, 3, 4, 5 hores. Està cansat, s'ha perdut, i quan més s'afanya per trobar el bon camí, més se n'allunya. Allà d'enllà ho vira un bosc que sembla d'or. El sol es vesteix d'una polsina meravellosa que brilla i s'apaga com petits llumets de diamants. Allà va el Francisquet, plorant, arrossegant els pauets mig descalços, car les arestes li han robat les sabates noves, perduda la canya, que ha esgarriat tants ocellets, i que una alzina misteriosa li ha trencat en 1000 estelles, guardant-les dalt de sa copa justiciera. Com si la pobra mare morta el pogués escoltar, la crida amb sa veueta plena de sospirs. Mare, mare! El nen, arribat al bosc lluminós, on el sol reia amb la cara vermellosa que posa quan se'n va a dormir en son llit de coixins de porpra. El nen també té son i el seu cosset de 6 anys cau de fadiga. Pobret, als llavis trèmols li acut l'oració de les nits dolces. A aquest llit me ficaré, 7 àngels hi trobaré. L'eco d'uns cascavells que bosquen dins ressonen li talla l'oració en els llavis. Una veu grossa, dura, que deu ésser la d'un mussardó que baixa de muntanya, canta estremint la pineda. Tienes la cara pecosa, como el cielo estrellado, y en cada pico una rosa, polida d'abril i mayo. I les os i les as s'allarguen fent un camí de 200 lleugues. El nen crida, pareu, pareu! Però la veuota aspra i gruixuda, mudant de to, canta ja molt més lluny. I quan va acabar de perdre's, el nen ja dorm, ajaçat sota un roure. Te'n recordes, Francisquet, quants i quants ocells vara somniar? Cardines, pardals, merles, rossinyols, cotolius i fins garses i xutes, i òlibes i mussols. Tots feien damunt ton cap un cobricel negre i peurós, i a cents, a mils, extenien els becs i et feien picadetes. I te'n recordes que quan més bategaves amb el mal somni vegeres al teu costat, com a aparició divina, un àngel amb figura de nena que et despertava dolçament? Era una criatura d'uns 10 anys, fina,
espigada, hermosa, morena de color d'or, nines d'atzavetja, llargues pestanyes a manera de dosser sedós, cabells com la nit bruna. Tot ella era gràcia, exquisitat, llum i vida, goig i glòria. Desperta't, nen! Què fas aquí? Soc dolent, esguerro nius. He fugit de la masia i m'he perdut. Soc molt entremaliat i tinc molta gana. Tens gana, pobrissó? No ploris més, maco, que jo et donaré pa, aglans dolços i aquestes cireretes de pastor. Vols? Sí! Ai, que boniques! Jo d'això a casa no em menjo. Vaja, doncs, ara menjaràs. I aigua, no en tens? Prou, a dojo. Aquí a propet baixa el torrent. Vine a veure, petit. No puc, tinc totes les cames plenes de picades que m'han fet els ocellets. Què? Vols dir? Si no hi tens res a les cametes. Per això no ho facis més, això d'espallar els nius. Els ocellets, fora dels pares, són com nosaltres. sense consol. Vaja, no sospiris i no et moguis, que jo et vaig a cercar l'aigua. I la nena, als 5 minuts, tornava del torrent. En ses morenes mans s'obria una gran flor de lliri blau, de la que embassava l'aigua com cristall fiat. Acostar els llavis assedegats la mística copa que Déu feu florir en l'escuma de la torrentera. Després la nena preguntà: «Ara digues-me, qui ets? Com te dius?» «Soc el Francisquet de la Masia Blanca. I tu?» «Jo soc la Roseta de tot l'any, la captaire d'Esterri d'Àneu, la filla del carrabiner de Tírvia que mataren d'un tret els contrabandistes. Una nit, 2 d'ells anaven carregats de tabac d'Andorra, topant-se amb el meu pare que anava amb el meu germanet i amb mi per aquest bosc. «Amaga't, Roseta, de tot l'any, que aquests porten contrabando!» cridà el pare. Encara no havia acabat que un d'ells agafà el meu germanet pel coll. «Si tires, batua!» i va dir un renec que les pedres tremolaven. «Si tires, aquest marrec anirà a estrellar-se al fons de la timba!» I el pare va tirar. I el pobret... «Què? Què? Que ens van esgarrar el nin com tu has fet amb els pobres ocellets». L'endemà enterraren el pare en el cementiri d'Esterri i fins al cel va plorar tota sa neu. Tot era una mortalla blanca. A mi em van portar a casa d'una dona vella que m'ensenyà de captar i quan se va morir me varen tirar al carrer i ara visc en aquest bosc i capto, petit. Que tot el menjar és bo quan no n'hi ha d'altre. Però tu t'adorms, pobrissonet? Vine, que jo et donaré el meu llit. I la Roseta de tot l'any, fent-se seguir de l'hereuet de la baronia, entrà dintre una cova molt preciosa, tota de pedra lluenta com l'argent, on hi tenia un jaç ben tou de fulles. La Roseta, amb maternal cuidado, feu jaure l'infantó i ella, restant sentada a prop d'ell, vetllant pietosament s'adormida fins al matí. El sol, mostrant-se gran cara somrienta de color d'or i brasa a l'entrada de la cova, li envià tot un eixam de besades, semblant dir-li: «Bona minyona, Roseta de tot l'any, bona minyona!» Deixà el nen adormit i així a rebre a son preciós rostre la carícia gelada de l'aigua de la torrentera. De sobte, una remor feu alçar la testa a la captaire matinera. Un senyor, un gran senyor alt i majestuós, se li apropava. Mai millor que aquell impensat moment per demanar una almoina. «Senyor, me vol fer una miqueta de caritat?»
Àngelet de Déu, qui té tan abandonada? Demanà el foraster. Ningú, senyor. Sóc tota soleta. Tota sola, feu horroritzat el gran senyor. Escolta, si jo et donés un grapat de plata, què te'n compraries? No res, bon senyor. La daria als llenyaters d'Esterri per a que portessin a la Masia Blanca l'hereuet perdut que jo he recollit, perquè jo no en sé el camí. Què dius, filla meva? On és? On és el nostre Francisquet? Treu-nos d'aquesta pena, que la seva jaia s'està morint de dolor. Cuita, cuita, que sense ell ningú viu a la masia. La Roseta de tot l'any corre seguida del gran senyor i entra en la cova lluenta com l'argent fi. Hermós espectacle, dormidet i rialler, amb els pauets calçats dels petits esclops de la nena que els duien ossets, l'infantó somniava vols d'ocells platejats i cançons adormidores. El baró, davant d'aquell espectacle, alçant al cel la mirada, tan sols pogué exclamar: «Mercès, Déu meu!» La nena, a poc li digué: «Senyor, veritat que no em renyarà perquè li he posat els meus esclopets i l'he fet dormir al meu llit?» «Ets un àngel de pietat», digué el senyor, acaronant a la Roseta. Al sentir el nen la dolça veu de l'angèlica captaire, obrí sos ullets de viola morada. «Roseta de tot l'any! Quants angelets hi tens en aquest llitet de flors, que tota la nit m'han cantat cançons?» «3 als peus i 4 al cap, i la Verge Maria a un costat», digué l'oncle, prenent a l'infant en son sí amorós. Però la nena plorava, li queien perles dels ulls de mora. Una de ses manetes brunes estrenyia la de l'infantó. «Oncle!», feu el nen neguitós. «Oncle, la Roseta de tot l'any plora i jo no vull. Ella dona cireres de foc, dolces com el sucre, aigua en copes de flor de lliri. I què li daré jo, que sóc tan dolent que esfullo nius? Què et daré jo, Roseta de tot l'any?» Tu li daràs tot. Ella serà la teva germana i ma filla benvolguda. El sol, el sol! Llavors sortia vermell amb la cara dels dies de festa. Un dels seus primers raigs il·luminà la meravellosa cara de la Roseta i ella no ho digué a ningú, però va sentir que el sol li deia a cau d'orella: «Seràs ditxosa, Roseta de tot l'any. Seràs ditxosa perquè tens el cor caritatiu». Heu escoltat Infants i ocells de Remei Morlius.